Saludos, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenidos un día más a nuestro abierto en el que hoy en esta mesa de agricultura vamos a hablar de los seguros. Está con nosotros Salvador Juan, es miembro de la Junta Directiva de la Asociación Valenciana de Agricultores. Saba, ¿qué tal? Bona vesprada, benvingut. Bona vesprada i moltes gràcies per estar així en un ratet amb vosaltres. Y Felipe Juan, que es representante de ABA en la entidad IPG, de Identificación Geográfica Protegida de los Cítricos Valencianos. Bona vesprada, benvingut també. Bueno, comencem parlant dels seguros dels cítrics perquè des de ABA han rechaçat la pujada de costes i els retalls de la cobertura i, a més, diu que, segons les notes de premsa que heu enviat, que el Ministeri, que el Govern de l'Estat està ningunejant-vos als agricultors. Podríem fer una introducció. Sí, bueno, en el tema de seguros, lo que seguros agraris, n'hi ha que tindre en compte que el cost va en funció de lo que aporta l'administració de l'Estat i lo que aporta l'administració autonòmica. En aquest cas, l'administració de l'Estat ja aporta per l'any que ve, perquè com els pressupostos, saben tota la gent, s'han prorrogat, entonces han aportat el mateix que van aportar l'any passat, aproximadament està sobre 300 milions d'euros. O sea, que lo que aporta, ara lo que fa falta saber és lo que concretament lo que ens afecta a nosaltres així a la Safor, és lo que va aportar la Generalitat Valenciana. Entonces, en lo que aporta això sabrem el cost. Després també estem tenint un problema que Agroseguro, que és l'empresa que en Espanya és un sistema mixto d'administració pública i privat, està argumentant, i n'hi ha algo de raó, que els últims anys n'hi ha més siniestros, o sigui, estan pagant més que nosaltres estem aportant tots. Però bueno... Però la Safor no correix això, no? En la Safor, els datos que n'hi ha, afortunadament, nosaltres l'any passat, excepte en la zona de tavernes, i que va haver algo de gelaes, i en la zona d'oliva, que va haver un poquitiu de pedra i en algun puesto més, nosaltres han sigut amb aportar més que han recibit, però, clar, totes aquestes coses es tenen que veure en el conjunt de tota la comunitat i tot l'estat espanyol. Però és bo que s'aporte menys de lo que es rep, no? És bo, Felipe, claro que perquè és això bo. significa que no passa res i que els agricultors poden estar tranquils. Estàs més tranquil, si has fet el seguro estàs tranquil. Pot vindre fred, pot vindre una granissà, pot vindre vents, i entonces tots es queixen. La prova la tenim en que ara n'hi ha hagut uns siniestros en la part d'Alicante, de la Comunitat Valenciana, degut a la dama que va haver, a les inundacions, i la persona que no té seguro pues no el cobreixen res. El govern es llava les mans i ha dit, senyor, usted tenía la oportunidad de hacer el seguro agrario, no lo ha hecho, pues ya se apañará. I és una mala cosa, però ells s'agarren ahí, per això donen aquesta subvenció que estan donant. La qüestió és que avui en dia molts agricultors tenen moltes dificultats per a dur endavant el bancal i pagar el seguro podria suposar un sobrecost per a l'agricultor. Sí, jo n'hi havia una cosa que insistit un poquitiu en lo que dice Felipe. El seguro te dona una tranquil·litat, de hecho, jo ho veig per mi, que quan veus que n'hi ha mal temps, penses, dors un poc més tranquil, perquè dius, si passa alguna cosa, no me queda a la porta del carrer. Després entrarem, o es pot entrar si està ben fet o no està mal fet el seguro, si tot això, però que te dona una tranquil·litat que és fundamental, que el poder, i que pots atendre una sèrie te dona una sèrie de dormir, de poder atendre els gastos que tu tens. Quin és el problema en l'actualitat? Per què n'hi ha hagut este debat ara en torn als seguros? Perquè volen augmentar el preu? Pues sí, el problema està en que el pool que està a Agroseguro, n'hi ha companyies molt importants, companyies de seguros, i n'hi ha una menudeta que és l'única que queda, l'única mútua que queda dels agricultors és la mútua Agromàs, que és la mútua de l'arròs, que ja té 80 anys. Què ha passat? Que la que havia antes en la Comunitat Valenciana, la mútua del camp, que la vam formar farà 40 anys, al principi de la democràcia,
la Generalitat va posar els diners, les cooperatives ne posaren uns altres, les organitzacions uns altres, i tots els que van voler entrar d'aquestes entitats van fer una mútua nova. Que passa que no havia respaldo econòmic darrere, i clar, quan tenien pèrdues, Agroseguro diu, senyor, vostè té tants seguros així, té que aportar tants diners al Fondo de Garanties per poder tindre, a part que està el govern, les mútues, les companyies de seguros tenen que posar els diners. La mútua del camp no el va poder posar perquè no tenien respaldo i una altra companyia més important se l'ha menjat. L'única companyia que queda, mútua que queda, és Agromàs, que és la que AVA està treballant, que és dels llauradors. I tenim un respaldo perquè ja té 80 anys de solera, d'antiguitat, i té un prestigi i té un sillo en Agroseguro. Perquè quan estem parlant de seguros, en aquest fons, diguem-ne que és a tres bandes, no, Salvador? Parlàvem abans de començar que en aquest fons l'agricultor paga també el Ministeri... Sí, bueno, l'agricultor del coste que tinguem total, del coste del seguro, aproximadament va pagar un 58%. El resto l'aporta l'administració central i les autonomies. N'hi ha autonomies que aporten més que altres per això. La valenciana no la tenim massa bé en aquest moment. Afortunadament la valenciana no es porta mal. En el tema d'agricultura està bé. Sí, és la comunitat que més aporta d'Espanya. Hi havia, jo ho sé perquè jo he estat 12 anys en la mútua com a conseller, i van arribar a dir que hi havia comunitats, com l'andalusa, que no aportaven el que es tocava a Agroseguro. Anaven deixant-ho passar i fins que al final Agroseguro es va dir, senyores, ustedes aportan lo que les toca o seguirán. No podremos hacer seguros con ustedes. Claro. Y entonces així està regularitzat i cada comunitat aporta lo que ells creuen. Així és la comunitat que més aporta. Però l'aspiració de nosaltres és que aporte un poquitiu més, claro. Perquè el seguro agrari és l'única, podríem dir, seguro de rentes que tinguem, i entonces és importantíssim. Per supost que, quan vas a fer el seguro, te demanen unes quantitats que sempre mos pareixen cares, sempre que pagues una cosa te pareixes, i conforme està el camp, i tu tens que pagar a partir del mes de febrer fins al mes de junio, i no saps el que va vindre la collita, ni el que vas a tindre. Després te marquen uns preus, que aquests preus poden ser veritat o poden ser mig mentida. No tan real. I ahí és el tema que les organitzacions agràries i els que formen part d'Agroseguro tenen que anar pulint perquè siga el més perfecte possible. Perquè és l'únic, el llaurador, un dels problemes que tinguem és que no tinguem seguro de rentes. O sigui, els demés tenen un seguro, tu envies a l'estranger i si tens mal el pedido o t'han fet això, pots subscriure un seguro. Nosaltres, així, en el nostre país, l'únic seguro de renta que tinguem, que el paguem nosaltres, la gran part, és el seguro agrari. És importantíssim, però queden moltes coses per millorar. I es pot negociar aquestes coses que queden per millorar? Esteu des d'AVA lluitant? Mira, en la comunitat valenciana l'any passat s'han fet el 22% menys de seguros. O sigui, que de 160.000 hectàrees que n'hi ha, només han fet seguro que 73.000. Això vol dir que hi havia falta d'economia per part dels llauradors per poder fer el seguro. Mentre que en Andalusia, Múrcia, totes les comunitats que fan els seguros agraris de cítrica, estem parlant, n'hi ha un 39% menys que han fet el seguro. O sigui que de 100, només l'han fet que 119.000 hectàrees ja n'hi ha 300 i pico mil. Aquestes xifres que ha donat de la Comunitat Valenciana, imagino que són extrapolables a la comarca de la Safor, que també és productora. Sí, igual, el mateix. N'hi ha un 22% menys de seguros que s'han fet enguany.
Clar, com menys se'n facin, si augmenten el preu, com menys se'n facin, més serà encara, menys rentabilitat tindran a Agroseguro. Entonces, què passa? En Agromàs, per exemple, la companyia nostra, no tenim interès de guanyar diners, el que volem és que vagin als agricultors, mentre que les companyies, Mafre o Caixa Rural, totes les que n'hi ha, totes estan dins, el que volen és guanyar diners, i no n'estan guanyant. I això és un problema. Tenen que posar-ne. El hecho que la gent no contrate té la seva explicació, i més així en la nostra comarca de la Safor. Primer que tot és que es perden diners, el llaurador perd diners i després estan abandonant-se camps. O sigui, això és quan les coses es contraten és perquè va bé, però quan la cosa no es contrata és perquè algo falla, i algo falla. Les coses fonamentals són que s'abandonen camps i que es treuen pocs diners, i entonces pues, tu no pots anar rascant a la butxaca i no saber si vas a treure. Sí, perquè el problema ve en que fa 2 anys el Ministeri va llevar 200 milions d'euros de les ajudes que donava a Agroseguro. 200 milions. I ara no els ha pogut llevar perquè van comunicant-se un any en altre perquè no n'hi ha pressupostos. I entonces diu a la companyia, pues feu-ho vosaltres. I clar, les companyies importants de seguros volen guanyar diners i són les que també estan volent que sigui un poquet més car. Agromàs diu que no, que el que n'hi ha que és ajudar a l'agricultor, que per això estan, i el que no li interessa fer seguros que ho deixi. Però el que no pot ser és que el que n'hi ha que fer és, tots diuen per ahí, que els sueldos dels jefes de NS Agroseguro són molt alts, que es comencen a reduir gastos per ells, en vez de per nosaltres. Has comprès? Que siguin ells primer que demostren que estan cobrant molt i que es lleven sueldo. Desde luego también hi ha una cosa referente a això, que estos días, si mirem un poquitiu els diaris i sobretot els diaris agrícoles, de lo que el ministre ha presentat este tema, ell diu que si no s'haveren prorrogat els pressupostos ho haurà pujat, però bueno, això és entre parèntesis. Bueno, pot dir missa si vol, no? Però bueno, n'hi ha que vendre imatge pública i totes aquestes coses. La veritat és que li ve molt bé fer-lo l'any anterior perquè ja porten diversos anys prorrogant els pressupostos, luego no pot augmentar-ho, però ell pot dir, si jo haver pogut aprovar-lo o el meu partit o el que siga, la veritat és que no està, i en això tinguem que jugar. Voldria fer... Sí. Jo n'hi ha que ressaltar coses, que en Espanya s'han tingut que pagar 1.400 milions, més de quasi 1.500 milions d'euros a Agroseguro, per tots. En la Comunitat Valenciana s'han pagat 723 milions, perquè hi entra la sequia, entren moltes coses. I en tota Espanya són 765. Això estic parlant-te del 2012. Després n'hi ha hagut altres, el 2017, també han tingut pèrdues de 700 milions. Però això nosaltres no tenim res que veure. Això és una companyia i les companyies que treballen allí igual poden guanyar que poden perdre. Això ja és qüestió d'ells. Claro, és com empresa privada. Jo voldria fer un parèntesis d'algo molt interessant que has dit, Salvador. Este cap de setmana he estat passejant-me per el terme municipal i també per la comarca i he constatat que cada vegada n'hi ha més abandonaments de camps. Ara que estem en plena ja campanya agrícola, m'agradaria aprofitar i fer un parèntesis. Està realment augmentant aquesta xifra d'abandonament de camps a la comarca de la Safor? Per desgràcia, sí. Així tenim el minifundio, que és bo o és mal, no anem a entrar en això, o per almenys jo no vaig entrar en aquest tema, però què passa? Que quan tu el costa de vendre perquè és minifundio i després no traus el que tens que traure i tens que aportar, la gent diu de lo que no em fa falta m'ho lleve. I de hecho, tu mires, parles en els corredors i tot això, d'immobiliaris i tot, i te veus que el preu de la terra ha baixat barbaritats,
que vol dir que no n'hi ha activitat. O sigui que la comarca de la Safor, diguem-ne, que queden els grans. Sí, la comarca de la Safor estem ja passant-s'ho mal perquè vas caminant el que tu has dit i a voltes vas per el camp i a més el dones compte que també n'hi ha moltes parcel·les que estan anant al mínim, o sigui, tu pots donar-li més menjar perquè es desenvolupi més i la gent veus que els arbres estan diu, pues bueno, aguante això, regue, tire un saquet menys d'abono o el que siga, per veure si... I això pues, és preocupant. Quan fa uns anys pues, no mos dolia res. Que ne faltava 2, ne posàvem 4. Un altre dels problemes que tenim en els seguros és que hi ha hagut molts robos de motors elèctrics, de comunitats, de propietats, els motors elèctrics. I el problema que n'hi ha que les companyies que estan assegurant pues, no volen fer ja seguros. No volen seguros. És molt difícil de trobar companyies que vulguin assegurar els motors. T'obliguen a molt i és molt car si ho vols i si no ho deixes perquè ho furtem per el cobre. Han desaparegut diverses companyies d'estos, eren romanos que els han pillat i això, estan en presó alguns, altres han desaparegut, però el problema és que no se troben companyies. Estem demanant al govern a veure si això poguera entrar dins d'un seguro d'agroseguro, també. Els robatoris també s'estan patint molt també així en la comarca de la Safor. De fet, heu pres mesures ja des d'AVA també per evitar els robatoris. Sí. El tema de robatoris és un tema pues, que això pues, tot va unit un poc a la crisi, pues, que n'hi ha paro i tot, i entonces pues, aquestes coses pues, te ho furten, ho venen per un altre puesto, i és a un agarre. Era el aguacate el que més estava... Sí, bueno, el aguacate a mi m'estan arribant, de hecho, perquè està pagant-se bé en este moment, l'aguacate té una demanda i bueno, està pagant-se bé perquè n'hi ha un poquet menys de lo que fa falta i entonces pues, això fa que el preu pugi. I te veus que, de hecho, no fa molt ho comentava jo en propietaris que van i ho furten, inclús la Guàrdia Civil i tot. Jo he tingut alguna reunió amb la Guàrdia Civil i tot, perquè sí, en Gandia, afortunadament, tinguem una sede de l'equip Roca i els homes fan el que poden i estan treballant prou. I de hecho, a més, és fàcil de saber si quan tu vas a una tenda n'hi ha algo de robat. És per el preu, perquè si l'aguacate està a 3 euros el quilo i el veus a 1 euro, és que alguna cosa ha passat. Sí. Per tindreu en compte també, donar aquesta pista. De hecho, la Guàrdia Civil, així en la Safor, l'equip Roca i tot això, ja està vigilant més els puestos de venda que el camp. Sí, bueno, així les companyies cada volta ho posen més difícil, els controls, perquè no n'hi hagi quiebres de companyies de seguro, els impediments i les regulacions, és molt difícil, Ho han posat, així com les grans companyies de seguros posen la puerta giratòria, porten algun exministre, personalitats que han treballat en el món de l'agricultura. En nosaltres, en la mútua que tenim, per exemple, tots som llauradors. Ara estan obligant, jo m'he jubilat enguany, perquè quan ja complixes 70 anys ja no pots estar dins del Consell d'Administració. Jo he estat 12 anys i ha arribat un moment i diu, ja no te se pot renovar, mos obliguen a que tens que presentar la dimissió i a posar en gent més jove. I volen tots que siguin, que tinguin uns estudis com a mínim per poder estar i n'hi ha molts controls perquè no n'hi hagi mai fallos econòmics. Bueno, doncs pensé que hem donat un poc de llum al tema dels seguros agraris. Sí, jo crec que per almenys la gent que mos sent pot tenir una idea de com funciona, que no sol és un grup, és una cosa que interveneixen tots i n'hi ha que forçar a tots els que estem ahí, a l'administració nacional, a l'autonòmica i a nosaltres també, per millorar, perquè tinguem que perfeccionar-nos. En la medida que ens perfeccionem, podrem subsistir, si no ens tindrem que anar per a casa. I n'hi ha que dir també que també s'han lograt coses de millora pel seguro, com poden ser les peritacions que siguin ràpides,
i els pagos que siguin al mes. Això s'ha aconseguit i això estem contents, però sempre encara queda molt per fer. Encara queda molt per fer. Bueno, si us sembla bé, us espera el mes vinent per a parlar d'un altre tema molt interessant també, que és l'atac dels porcs seglars, sobretot a l'agricultura, que està afectant també molt, de forma molt greu. Gràcies als dos per haver vingut i vos espero el proper mes. Bona vesprada. Bona vesprada, gràcies.